Extrems TV. Benvinguts a Extrems, un programa on cada setmana us acostarem tot allò que és actualitat en el panorama musical català. Entrevistes, reportatges, estrenes de videoclips i moltes coses més cada setmana en mitja horeta. Avui començarem amb un grup, són tres, són molt bons, acaben de publicar el seu segon treball, venen de la Torre d'Oristà i d'aquí, uns momentets, tots els detalls. Abans, comencem amb un videoclip, una novetat discogràfica de fa molts pocs dies i que estem segurs que us encantarà. Ara sí, comença Extrems. Doncs com us heu pogut imaginar abans, quan he fet la presentació, els que tenim aquí esperant per debutar avui amb el nostre Extrems a la tele són Ñandú, que ens presenten aquest segon treball, que és Boom, i que arriba després de l'origen de les absències i que ara ens donaran tots els detalls. Abans, per això, els anem a conèixer una miqueta més a fons amb un petit test que els hem preparat. Quin és el teu referent? Paul McCartney. El Roger i el Nando de Ñandú. Foo Fighters. I el teu extrem? Soc extremadament somiador, sempre estic als núvols. Soc una persona aparentment molt sèria, però en el fons, si grates, jo crec que soc bastant catxondo. El meu estudi de disseny gràfic, Party. El cotxe tot sortint del graig. M'han fotut la multa per no saber... Nando, Rubén, Roger, Ñandú, com esteu? Benvinguts aquí al debut. Estem aquí debutant amb aquestes entrevistes a la televisió. Esteu a gust o no? I tant, i contents de ser-hi. A mi també em fa molta il·lusió que hi sigueu vosaltres, els debutants, presentant aquest treball, que a més per mi és dels darrers que he escoltat, dels que més m'ha agradat, sens dubte, aquest Boom, que ja només veient la portada, si veiem la portada ja veiem que hi ha un clar canvi respecte a l'anterior, ja només visualment. Segurament podríem dir que és un trencament respecte a l'origen de les absències, no? En què ho notaríem principalment? Home, potser a nivell de so, no? És un so molt més rock and rollero, fins i tot a nivell d'actitud del grup, és molt més canyero i molt directe. Jo crec que demostra el que som els Ñandú, sobretot dalt d'un escenari. Home, suposo que us heu tret en l'anterior treball, sí que potser una cosa més que havies creat tu amb la guitarra, també traient una mica del vostre anterior grup, que era Examine, que era molt més potent, i amb aquest igual us ha tirat molt als orígens d'on veníeu d'aquesta canya que vau estar tocant durant molts anys. No sé si aniria per aquí una miqueta. Bueno, jo crec que és una suma de moltes coses, no? Segurament també de l'experiència d'haver tret l'origen de les absències, un disc que teníem moltes ganes de fer en aquell moment, però que tenia certa complexitat a l'hora de poder-lo defensar a trio, que és el que ens agrada a nosaltres, que era un disc que estava molt instrumentat, i a l'hora de plantejar ja un nou disc, en aquest cas el Boom, doncs una de les premisses que hi havia era que fos un disc realment molt fidel al moment en què estàvem amb Ñandú, un moment molt vital, amb molta energia, i potser sí, no? S'ha recuperat, ja no diria tan sols dels altres grups anteriors en què fèiem més rock and roll, sinó els primers passos de Ñandú, on era una cosa molt més desacomplexada, on no hi havia, on podíem treure tota la nostra energia al màxim. Heu recuperat aquell esperit que us aguantava, que igual va quedar una mica de forma latent durant la presentació del vostre primer disc, heu anat aguantant i al final ha fet, la paraula que diu el nom, el boom, no? Sí, bueno, no només en la música, ha estat com tu deies molt abans, un trencament en tots els sentits, no? En l'imatge, en l'actitud del grup, en la manera de tocar, és un plantejament totalment nou per nosaltres, però que, com deia Rubén,
s'alimenta doncs, dels inicis de Nyanduc, on també era això, no? 3 amics tocant sense complexes, explotant el local cada dia. Home, de fet, la portada també li dona molta importància, ja que totes dues han sigut fetes a mà, no ha sigut això de tocats d'ordinador. De fet, en aquest programa un making-of de com es va fer, de tot el procés de la portada, que és un llit real, aquest et podries tombar, però és d'unes dimensions grans, i a més tu vas tindre sobretot molta part també de la portada. La primera també hi ha un vídeo que es pot veure com es fa, és friqui si algú vol buscar, però sí, la idea era seguir una mica l'estil del primer, de treballar amb les mans. Creiem que és un mètode que ells dos, tot i no estar tan implicats en el procés del disseny, doncs també els agrada molt el tema de manipular. De fet, som un grup que intentem ficar-nos fins al fons amb tot el que envolta el grup, tant sigui l'imatge com la música, com els videoclips, tot. I és una manera de fer que encaixa molt amb la nostra actitud, com a manera de fer que tenim de Nyandu, no? Llavors doncs, es va decidir això, fer explotar un llit, perquè com si algú ha escoltat el disco parla molt de l'amor des de diferents punts de vista, i vam creure que ho representava molt bé, no? Això, un llit explotant, la petita oficina de l'amor, que li diem nosaltres, i bueno, era com l'unió doncs, de l'explosió, del nom boom del disco amb aquest contingut amorós que té. Si alguna cosa reina hem de ser. No sé, a vegades això passa que quan hi ha un canvi, sobretot un canvi de sonoritat, o s'intenta anar a un lloc que igual sí que veníeu fent, però que sí que es veu una evolució respecte a l'anterior, hi ha potser la pressió, què pensarà la gent, agradarà, no agradarà, què pensaran d'aquest canvi. Ara que ja portem uns mesos de la sortida d'aquest treball, com ho valoreu? Què us ha dit la gent? Els ha agradat? Els ha sorprès o què en penseu? Home, de moment estem supercontents perquè sabíem que era un risc, però tampoc ens preocupava molt, no? Això que deies de si hi ha por o no, de dir què pensarà la gent, però és que ens sentíem tan còmodes amb això i de fet vam tardar a treure aquest segon disc precisament per això, no? Perquè teníem ganes de fer-ho convençuts i sobretot això, trobant-nos còmodes en el que sortís. I després de tot aquest temps, doncs res, el disco porta poquet, per dir-ho d'alguna manera, al mercat, però estem rebent molt bones crítiques cada dia. Ara amb el tema de les xarxes, ara que treus el disc, a la segona hora que ja has tret el disc, als segons minuts, ja t'arriben les crítiques. Sí, els primers dies va ser brutal i estàvem contentíssims, i ho veus als concerts, la gent ve, canta les cançons, balla, cosa que no passava tant amb el primer disc, no? Hi ha una resposta molt més desmalenada i de gresca i no sé, estem supercontents. Un disc que ja ho has dit abans tu, Roger, parla molta temàtica d'amor, però amor de diferents punts de vista, d'amor, de desamor, de sexe fins i tot, i fins i tot pot ser que s'hi trobaria com un fil argumental, fins i tot si mires, ens coneixem, després la primera cita o el primer petó, fins i tot, que es podria trobar fins i tot una història sencera d'amor i desamor, no? Si es veu així. Sí, de tota la família també completa, perquè per exemple hi ha un tema que parla del tema fills, però igual, mira... No, però parla sí que de l'amor cap a també una mascota, no? Amb la cançó I Love You, que té així un doble sentit, una part que la gent ja inclús ja dient no, és que això està parlant d'una noia. No, aquesta cançó està escrita per estar pensant en un gos, no? I love you, deixades quan em fas petó i em llepes el cor. I love you, I love... El que em sembla a mi que molta gent li han agradat moltes cançons diferents, que no hi ha una persona que digui, o moltes persones que diguin aquesta, sinó que moltes persones igual ens tornarem a veure, avui fa bo, I love you, vida, que cada persona et diu un tema diferent i això és perfecte, no? Perquè vols dir que pot ser de dues formes, o que has fet 10 temes molt dolents o 10 temes molt bons, i és que res la segona, no? Això també. I tant, amb això és aconseguir que les 10 cançons del disc signifiquin alguna cosa per a algú, siguin cançons diferents i amb persones diferents és brutal. No? I és això, potser perquè al cap i a la fi parlem de coses molt reals que tothom té, les expliquem amb el nostre llenguatge i d'una manera molt clara, però que hi ha missatges profuns, tenen profunditat les cançons i són coses que ens han passat a tots i ens estan passant, i ja no només musicalment, que ja són unes cançons molt fresques i molt fàcils de corejar, sinó que el que diuen també és molt
és molt universal, no? I ho estem veient això que entren. Són fàcils de corejar, però difícils de cantar, perquè jo ho he intentat i no és fàcil. Bueno, això, aquests dos que fan els coros que fan les Seis Sisters al disc. Patim una mica, no? No, és veritat que ell té una manera de cantar, per exemple, que jo crec que és una de les coses bones que té, o diferents almenys d'en Llendu, no? Que té molta melodia integrada a la seva manera de fer. Ens agraden a tots tres molt el concepte de cançó melòdica, rodona, que té molta melodia. En això sí que en Llendu sempre jo crec que ho hem mantingut i ell no és un cantant que canta sempre a pla, sinó que a part especialment en aquest disc són molt agudes i estem allà en directe defensant-ho ell i jo. I aguantant, no? Aguantant que t'agafa un dia una fonia i aquí sí que patiries, A l'estudi va patir, perquè el Santi li va fer gravar tot en plan a xorro de veu, sense falsets ni res, i sé que es va passar. Va haver moments de dir, que no acabarem aquest disc, Ara per això farem un break, seguirem parlant de Llendu, també de la gira de presentació que es portarà aviat a territori català, però abans hem sortit al carrer perquè, com és una estrena, volem saber si la gent de Badalona li agrada o no li agrada la música feta aquí. Hem sortit, el Guillem ha sortit i ha preguntat a la gent que si escolta música d'aquí, si escolta música de fora, per aviam què en pensa la gent. Ho mirem i tot seguit seguim parlant amb Llendu. Això nostre ja s'ha fos. Hola Llendu, com estem? Doncs com veu us ha informat a l'Uri, hem sortit aquí als carrers de Badalona per estrenar aquests reportatges d'Extrems i veure si els badalonins escolten molta música feta aquí a Catalunya, si coneixen molts grups, si escolten molts estils de música i si acostumen a anar a concerts. Anem a veure què ens trobem, acompanyeu-me. Fa dies que no fem l'amor perquè estem estrenant un programa nou d'aquí de Tele Badalona que es diu Extrems i hem sortit als carrers de Badalona a veure si trobem a gent que li agradi la música feta aquí a Catalunya. Coneixeu algun grup català? Bueno, sí, els típics, el Manel, el Joan Dausà, els Amics de les Arts, és el típic. I acostumes a anar a concerts o t'agrada més escoltar-los tranquil·lament a casa? Algun hi ha anat. Què coneixes grups catalans? Sí, que en conec. Aviam, els més famosos que es coneixen d'ara, el que ser Manels, Catarres, Mishima... Música catalana no escolto gaire. Més música de fora? Sí, més estrangera. I quin estil de música t'agrada? Doncs sobretot rock progressiu, perquè sóc molt clàssic, Pink Floyd. Pink Floyd podria ser el teu grup preferit? No, és Nirvana. Nirvana? Sí, és la clau, és l'èxit. M'agraden molt els músics de jazz de Catalunya, especialment de Barcelona i de Badalona. Dels Pets. Els Pets? Sí. I poco más. Imagino que t'agrada anar a veure aquests concerts, no, de jazz? Sí, també. O ets més d'escoltar la música tranquil·lament? El festival de blues, el Zorrilla i tot aquest, sí, intento venir cada vegada que es fa. Hem sortit als carrers d'aquí de la ciutat per veure si trobem a badalonins que escoltin música feta aquí a Catalunya. Doncs jo no sóc molt, però tinc amics que realment escolten molt música que és d'aquí i li s'agrada molt i després estan ahí tocant o... Cantant-la pel carrer. Sí. I després dius, ostres, està bé. Badalonins que els agradi la música feta aquí a Catalunya. Coneixes algun grup? Home, els Manel. I què estàs escoltant, per exemple, ara mateix, per estar a tope, per córrer, com estàs corrent? Ara per córrer estic escoltant aquella nova de The Nights. Ah, sí, d'ABC. Exacte, així, música amb ritme. T'agrada algun grup d'aquí català? No, perquè jo sóc més electrònic. Algun grup així d'electrònica que ens puguis dir que t'agradi molt? És que jo sóc de Hardtech i Drive, que et quedes igual. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no sóc ningú. Hola, ¿qué te agrada la música? Poco. Es que estamos buscando aquí gente que le guste la música hecha en Cataluña. Yo soy de Murcia. Hostia, ¿y qué música escuchas? ¿Qué estilo te gusta? Mira, de aquí catalán, Manel. Manel, ¿y me sabrías decir alguna canción de los Manel? Miquel i l'Alga tornem. Forces, bona gent, potser ens veurem un altre dia. I això és el que ha donat de si la nostra visita pels carrers de Badalona. Sens dubte han guanyat els Pets,
Charango, els Manel, però no hi ha cap problema perquè el nostre objectiu és aquest, apropar-vos grups nous, grups que no coneixeu de música feta aquí a Catalunya, que la veritat que són molt bons i valen molt la pena d'escoltar. Ens veiem aviat. I alguna estona que us penseu del mentre... Doncs com hem vist, hem sortit de Badalona i molta gent, sobretot Charango, Catarres, Amics de les Arts, Manel, tot i així hem evolucionat molt perquè que la gent conegui tants grups en català de fa... Sí que va haver-hi el boom del rock dels 90, però sembla que torna a revifar i que torna a haver-hi molt panorama català i a més Charango i Catarres, que teniu una forta afinitat, també es coneixeu bastant i viviu molt també el que estan vivint ells. Què penseu del panorama català que estem vivint? Hi ha molta proposta, cada setmana surten nous treballs, molt bona música i ara estem en una època esplèndida, no?, d'aquesta música cantada en aquest idioma i feta aquí. Sí, jo crec que realment hi ha... Bueno, sí, jo crec que nosaltres almenys sempre som partidaris de dir que a Catalunya sempre s'ha fet molta música, però clar, com qualsevol cosa és com que passa per cicles, no?, que hi ha en èpoques en què es dona més repercussió a la feina que es fa i sobretot en determinats estils, no? Creiem que és un bon moment, jo no diria tant de la música en català, sinó de la música pop-rock catalana, perquè és l'estil que segurament apareix més als mitjans, que congrega més masses, però també som una mica crítics en aquest sentit, almenys jo és una opinió personal, que és que Catalunya encara li falta molt camí per poder reconèixer, perquè es pugui reconèixer la feina de qualsevol estil i de qualsevol cosa, no? Sembla, per exemple, ara que el País Valencià tot el tema hip-hop i això torna a revifar, anys enrere ja havia estat aquí, però realment és molt marginal, no?, la resta d'estils que estan fora de l'escena més pop-rock i de més. Jo crec que s'hauria de fomentar la música per igual de tots els estils i que això, no? Ja que ve un grup estranger de heavy metal a tocar a Barcelona i omplen la Razzmatazz, per exemple, doncs que un grup d'aquí català també ho pogués fer. Vull dir que sí que hi ha riquesa, però que molt focalitzada en un determinat estil. Jo que penso, no sé si esteu d'acord o no, que hi ha un poder creatiu brutal tot aquest any, però que la veritat a vegades, no sé si els mitjans això s'aturen i van al que tenen segur, que són 10 grups, potser podríem dir, del panorama, i ens enfoquem molt en aquests grups, quan hi ha molt grup darrere, molt grup boníssim que està sortint ara, que igual no té el recolzament que necessitarien perquè la gent els arribés a conèixer, no?, una miqueta? Clar, sí, és el que deia el Rubén, no? Que hi ha moltíssima varietat, això sí que és veritat, i no només cantant en català, sinó que si busques ja fins i tot amb altres llengües, no? A Catalunya també hi ha molts grups que fan moltíssimes coses. I és això, bueno, passa com jo crec com a tot arreu i com a tots els mercats, que hi han d'haver coses, no? Hem de poder posar nom a les coses i s'ha de posar una mica fàcil. Tothom, tot grup mereix estar a dalt de tot, si treballa, vull dir que si hi ha 10 noms o 20 els que siguin millor i ells s'ho mereixen, però bueno, clar, sí que estaria bé també buscar la manera d'abarcar-ho una mica tot i generar doncs un públic disposat a escoltar-ho tot i a moure's més, perquè també és cert que es parla molt de la bona salut musical d'aquest país, però realment la cultura d'anar de concerts i de consumir música i jo crec que no estem tan saludables amb això. Música que igual no coneixem. Si que en altres països vas a veure grups que no coneixes per descobrir música, aquí potser només anem a un grup si ens agrada molt i si coneixem d'haver-lo escoltat molts cops. No hi ha potser aquesta vidilla de toquen aquí al meu poble o al meu barri, tal grup no els conec, però bueno, és música en directe, anem a veure què tal i si m'agraden o no, ja ho decidiré en el concert. Sí, això és una cosa que hem d'aconseguir, no? La voluntat aquesta de descobrir i de disfrutar perquè sí. Per exemple, si us preguntés a nivell personal, no sé si sou més d'escoltar propostes aquí nacionals o més de fora, no sé, si en diguéssiu algun grup que us agradi que toqués música aquí a Catalunya, què en diríeu vosaltres? No sé si compartiu entre els tres o no teniu res a veure entre els tres, que aneu a la furgoneta i hi ha batusses per allà en qui fica el CD que ha comprat aquella setmana. No, consumir música de fora i d'aquí i... Per exemple, una de les tradicions a la furgo quan estem els tres és que el Nando ens posa l'Spotify Conta Premium aquesta i aquesta setmana... Sense anuncis. Sí, he descobert aquest, ja el porta descarregat i ens ho ensenya, uah, com mola, aquesta o l'altra, i anem fent així i pot ser un artista nacional, pot ser un artista català, pot ser un artista estranger, tampoc ens...
I sí que tots és això, entre tots ens descobrim grups i això, escoltar, ens agrada molt descobrir grups que no coneixem o que Spotify et permet molt això, no? Descobrir aquest relacionat amb l'altre, no sé què, i no tenim gens de mania. I a més també al estar dintre del sector, diguem-ne, musical també coneixes bandes que també hi tens afinitat, com per exemple el Joan Colombo, que no ho hem dit, que també col·labora en un tema Vida, i no sé com sorgeixen aquestes afinitats de col·laboracions, per exemple el Joan Colombo, que és el que hi trobem en aquest treball. Bueno, jo crec que és el resultat també de ja uns quants anys de fer coses, de conèixer gent, com deies tu, no? Catalunya, per lo bo i per lo dolent és petit i llavors fa que aquestes coses les tinguis molt a l'abast, no? I vull dir, amb el Joan Colombo és algú que a nosaltres ens agrada molt ja des de fa molts anys, amb altres projectes que tocava, que ell en solitari jo crec que és personalment això és un dels grans compositors d'aquest país fent cançons. I doncs ens va sortir la possibilitat vam veure que el tema feia molt per ell, el vam proposar, a mi li va agradar molt la cançó i va venir, va gravar i vull dir, fantàstic. Aquí baix és normal, no hi ha mort sense guerra, no parlis de tu. Parlem de directe, sí que tenim algunes dates que podem anar veient a nyandu.cat, allà tenim una plana web on podrem veure també tot el que vagi sortint, el videoclip que ja m'ho dit que estem a punt de preparar i també recordem Facebook, Twitter, Nyandu Music, Music o Música? Músic, el Facebook Nyandu també sortirà, és fàcil perquè és un nom poc típic, així que ja el trobarem. Sortirà un ocell o un llit mig levitant. I no sé que, per exemple, en el directe suposo que sí que cobra molta importància Boom, però el que m'hauria de preguntar, les cançons abans, per exemple, l'Origen de les Absències, o que també veníeu fent abans, també les trobarem amb aquesta nova sonoritat més canyera, més potenta, o van una mica encara per la línia que veníeu fent abans? Sí, hi haurà una mica de tot. Lògicament donarem molt pes a Boom, perquè tenim ganes de presentar un nou que hem fet, però sí, hi ha cabuda a temes vells, defensades amb el nou set que portem en directe i que crec que funcionen molt bé i tothom que ho vulgui disfrutar doncs que vingui a algun concert, que ens ho passarem bé. Hi ha molts concerts preparats a l'agenda d'any Nyandu. També aquest estiu hi ha una pila de festivals que anem a repassar ara mateix i tot seguit ja convidem al programa, us donem les gràcies i ara per això anem a repassar, ja ho hem dit, els festivals que tenen data, aquestes dates de juliol i agost d'aquest estiu. Avui a l'agenda d'Extrems repassem els festivals més destacats que se celebraran els mesos d'estiu a Catalunya. I comencem amb un dels festivals de referència en el panorama català. Es tracta del Canet Rock, que tindrà lloc el 4 de juliol a Canet de Mar. Enguany, una edició molt especial i amb moltes sorpreses, ja que se celebren 40 anys de la primera edició del festival, que recordem que va estar molt de temps aturat. Més de 12 hores de música, on passaran per l'escenari Projecte Mut, San Josex, Oques Grasses, Vicky Mel, Charango, La Banda Impossible i molts més. Una macedònia de les personalitats més importants del rock català dels 90, amb un retrobament sonat, el de Pemi Fortuny, l'excantant de l'Exambusto, que tornarà a pujar a un escenari 9 anys més tard. De l'orgasme compulsori comunal. Entre el 10 i el 16 d'agost, Calella de Palafrugell serà un dels epicentres musicals del país amb el ja mític Festival de Cap-roig. Concerts en un ambient idíl·lic on s'alternen propostes internacionals com d'altres de nacionals. Enguany trobarem la presència de Sting, Pablo Alborán, Lady Gaga i de bandes catalanes com Blau Mut, Els Amics de les Arts, Mishima, així com l'espectacle Super 3 pels més menuts. I seguint a l'Empordà, un dels festivals que ha estat més en boca de tothom en els darrers dies, el Festival de Portaferrada, amb la incorporació d'un dels concerts de retrobament de Sopa de Cabra el 18 de juliol a Sant Feliu de Guíxols. El festival tindrà música en directe entre el 17 de juliol i el 13 d'agost.
Tot un clàssic dels festivals d'estiu a Catalunya és l'Acampada Jove, que se celebrarà, com els darrers anys, a Montblanc, els dies 16, 17 i 18 de juliol. Aquest any, a més, celebren la 20a edició del festival, que comptarà amb la presència d'Espancat, Auxili i Tacabán, entre molts d'altres. Tu milagro, tú serás mi santuario. Vamos a hacerlo lento que no tenemos tiempo. D'aquí 40 lladres s'han repartit el món. I tanquem el repàs de festivals amb el Clownia Festival. Després de l'èxit aconseguit l'any anterior, semblava impensable no repetir-lo en la que serà la seva segona edició. El festival, organitzat per Charango, canvia de dates i se celebrarà els dies 26 i 27 de juny a Sant Joan de les Abadesses i juntament amb Charango hi trobarem Espencat, Zoo, Zibi, La Pegatina, Gertrudis i d'altres propostes estrangeres. Doncs aquests són els festivals que podem anar a veure, alguns dels que podem veure aquest estiu. No sé si vosaltres sou molt d'anar a festivals, si us veurem al cap en algun d'aquests, que seria bona notícia que no poguéssiu anar per feina, que tinguéssiu bolo en algun d'aquests festivals o fins i tot a qualsevol lloc. No sé si us veurem algun d'aquests o si sou d'anar a festivals. Sí, hi anem quan podem i l'economia ho permet, nosaltres marxem i hi anem uns quants dies a algun festival a passar-ho bé. Doncs Nyandu, moltes gràcies, ha sigut un plaer estrenar aquest programa amb vosaltres. Per a la nostra audiència tenim aquest CD, ja hem dit el Boom, el segon treball de Nyandu, que ara me'l firmareu entre els tres i farem un sorteig a la gent que el vulgui adquirir, perquè pugui adquirir aquest tros de treball, que també el podem trobar a les plataformes digitals, està a l'Spotify, està a l'iTunes també, i a les tendes de discos també es pot adquirir aquest treball, però que si el volen aconseguir de franc i firmat, farem un sorteig i podran aconseguir aquest Boom. Nyandu, moltes gràcies i fins la propera. A vosaltres. Nosaltres tornem, com sempre, la setmana que ve acostant tot això que serà actualitat en el panorama català. Que vagi molt bé, fins la propera setmana. Adéu. No insisteixis en fer-ho tu tot sol. Ja veuràs com tot